començant primer de tot en sobre Benjamí Beig, va perdre 6-2 contra l'Atlètic i el Liceu. Dos gols els va fer en Lluís Oliver. Comentari. Mal partit del Recre, que va sortir a disputar el partit amb molta passivitat i poca convicció. Quan se va donar compte ja perdia de 3 gols. Hi va haver moments en què va millorar el joc, però el Liceu va posar més intensitat i ganes en el partit, aconseguint així 3 punts. Passam a veure el Benjamià, que va perdre 7-4 contra Montessionà. Els gols els van fer en Paco, en Sergi, en Toni i en Lluís. Comentari. Intens partit entre dos bons equips, que van oferir un bon partit, que va estar molt igualat durant ja tot el mateix partit. No van faltar ni les ocasions ni els gols. En el descans la Montession guanyava per 4-3. Durant ja tota la segona part va mantenir el resultat i a falta de 8 minuts pel final el Recre va aconseguir empatar 4-4. Però Montession, amb un partit de contra, no va tardar en remuntar una altra vegada i potser 5-4. El Recre va seguir creant ocasions de gol, però el molt bon porter de Montession, en Lluís, se va parar totes. I això va fer que un partit de contra la Montession acabés guanyant 7-4. Passam a veure el Viatge, va guanyar 2-8 contra Sant Ferrer. Els gols van fer 3 per part d'en Joan, 3 per part d'en Miqui i 2 per part d'en Jaume. Comentari, bon partit dels alevins del Recre, a pesar d'un pèssim arbitratge que els va tenir desconcentrats durant tot el partit.
Passam a veure l'infantil A, que va guanyar 3-2 contra el Sant Oliva. Els gols es van fer en Pedro Sánchez, en Miquel Mascheró, Salaví i en Pedro Palau. Comentari. Partit difícil pel conjunt manacorí, en què es va trobar moltes baixes a la seva plantilla, i això ha fet que haguessin de convocar un període de joc de la categoria Alaví. Destacar l'actuació dels alevins, que van aconseguir una bona actuació davant les demandes de l'entrenador. Els convocats alevins van ser en Miquel Mascheró, en Miqui Llorach, en Joan Ferrer i en Mateu Getlà. El partit va passar amb més dificultats previstes, ja que el conjunt palmesano va tenir més possessió de pilota. El Recre sempre va anar a remolcs del Sant Oliva i fins al final del partit no es va col·locar per davant en el marcador. El Recre encara així va desaprofitar un penalti i un doble penalt que podien haver donat avantatge molt abans.
Passam a veure els cadets, que varen perdre 4-7 contra el Sant Oliva. Els gols els van fer en Mou, en Housin i 2 per part d'en Pablo. Comentari. El Recreatiu Manacor va tenir una primera part on se va poder veure un bon joc, però a la segona part, el veure que el rival va canviar la manera de jugar, va fer que els jugadors del Recre se desconcentrassin un poc i no poguessin reaccionar. I per acabar, passam a veure el primer equip, que va guanyar 7-11 dins el camp de les Porles. Els gols van fer 2 per part d'Antoni Ginard, 3 per Adrià Camacho i 6 per part d'en José Luis Fernández. Comentari. Bon partit fet per part del Recre, que va superar el seu adversari en tot moment, arribant en el descans amb un resultat a favor per 1-6. La segona part, el Recre va jugar de manera intel·ligent, sabent aprofitar l'avantatge aconseguit en la primera part, dosificant així les forces, ja que només tenia un canvi. Resultat el gran esforç dels jugadors i demostrant el gran moment de l'equip.